aquesta tarda tinc un casament i estic una mica neguitosa. En aquest ambient tan social, tan festiu que em trobaré amb amics, amb molta gent i que ja sabeu el que passa en aquests events i tinc por de que pugui recaure, perquè encara no porto ni mig any. Així és que em trobo una mica nerviosa. A veure què tal, a veure com va.